Si el que vols és ajudar aquells qui més ho necessiten, nosaltres t'oferim la possibilitat de formar-te en aquesta professió alhora que et guiem en la teva primera experiència laboral. Atenció a persones en situació de dependència és un dels cicles de formació professional en alternança dual que impartim a l'Institut Alexandre Galí. El nostre principal objectiu és prioritzar un model educatiu en el qual l'empresa i l'institut compartim la responsabilitat de la formació amb la finalitat de millorar l'aprenentatge professional i l'ocupabilitat dels joves. La modalitat dual combina el temps de formació en el centre educatiu i el temps d'activitat a l'empresa, reconeixent els aprenentatges assolits pels alumnes en l'estada a l'empresa en condició de becaris o com a treballadors assalariats. En aquest cicle formatiu, aprens a detectar les necessitats de les persones en situació de dependència, a aplicar diferents tècniques per a la cura personal, a realitzar intervencions psicosocials per a mantenir les capacitats cognitives, a utilitzar suports per a la comunicació, a realitzar altres tasques de recolzament com acompanyaments, millora de la xarxa social o informar els familiars. Aprens a millorar l'autonomia de les persones amb diversitat funcional per a la realització de les activitats de la vida diària des d'una actitud de respecte i professionalitat. Amb el suport de les entitats i administracions podem aconseguir una formació professional de qualitat pels nostres futurs professionals.